Soc pare, soc una persona compromesa amb el món de l'educació perquè el més important t'ajuda ell el futur dels meus fills. Per tant, avui així, davant de l'institut, volia prendre 3 compromisos amb vosaltres. El primer, amb els professors, amb els docents, sabi de la dificultat del vostre treball, per tant, que sabés que malgrat tot estem al vostre costat en aquest projecte tan important. El segon, amb les famílies, sabi de la dificultat de moltes famílies en aquest moment a assolir aquelles despeses que comporta l'ensenyament dels mainatges i dels jovenils. Per tant, vam assajar de abusar el més fàcil possible perquè pogués arribar a final de mes. L'últim, amb la formació de jovenil, amb el seu accés a la universitat, cada cop més complicat, més difícil i més costós. Us asseguro que aquesta va ser una obsessió en aquests anys que vien, perquè un país sense garantir el futur dels seus jovenils no hi ha res. Per tant, així heu 3 compromisos ferms amb vosaltres que les prengui com a pare i com a ciutadà d'aquest país que vol el futur.